Soc el Jordi de Manuel, soc professor, soc biòleg i he escrit uns quants llibres. Des de l'Escola del Turó m'heu demanat que us faci un discurs perquè sóc el convidat d'honor. Bé, jo la veritat és que amb això de l'honor i amb els discursos no hi crec gaire. Però sí que crec que us puc fer una cosa diferent que podria ser que us agradés. Mireu, jo no crec gens en les armes, en cap arma, cap arma m'agrada. Però hi ha una frase del Ray Bradbury, que és aquesta, que diu, un llibre és una arma carregada. Que és cert, jo us volia ensenyar a l'arsenal que tinc a casa. Perquè certament tinc un petit arsenal. No us ensenyaré totes les armes carregades que tinc a casa, però sí unes quantes. I després sí, us faré un petit discurset molt breu que espero que us agradarà. Anem-hi? Aquest és el primer lloc, que és el menjador. És el lloc potser on tenim més llibres de casa, i són els llibres que hem comprat la meva companya i jo en els últims anys. Fixeu-vos que s'acumulen en diferents files i amb estrats, amb estrats horitzontals, que s'acostuma a passar quan tens molts llibres i ja no saps on posar-los. Aquí també hi ha un altre lloc, un altre petit reservori de llibres. Aquests són llibres inacabats o que estic llegint. Estem llegint els dos, doncs, de fa temps. I aquí, a una cadira que tinc aquí al menjador, que és molt còmoda, i que hi ha força llum, doncs tinc els llibres que estic actualment acabant. Alguns estan acabats i altres estan en lectura. Són uns 10 o 12 llibres. I també és un lloc on les persones passem moltes hores i llegint. Aquí hi ha la petita llibreria que tenim al dormitori. En aquest cas s'acumulen doncs, alguns clàssics i alguna col·lecció de novel·la negra. I com no podria ser d'una altra manera, doncs a la tauleta de nit tinc alguns llibres que estic llegint o que estan pendents. He arribat al lloc on passo més hores del dia quan sóc a casa. Aquest és l'estudi, aquest és el lloc on treballem per preparar les nostres classes i en aquest cas jo per escriure. I tinc llibres doncs, de tota mena. Aquí hi ha una petita col·lecció de ciència-ficció, música que ara ja escolto més amb altres formats que no pas en CD, llibres que jo he escrit, alguns d'ells, i altres que els utilitzo jo per les meves classes. Ara ja tampoc no utilitzo tant els llibres per preparar les classes perquè està tot a la xarxa. Carpetes amb projectes, el meu ordinador, la taula que no he endreçat especialment per avui, habitualment és l'estat amb el qual està. I atenció, com sempre, un racó on tinc altres llibres pendents i que estic llegint. Hola, doncs mireu, ja torno a ser aquí. Ja us he ensenyat el meu arsenal, els meus llibres. I recordeu, un llibre és una arma carregada, evidentment és una arma intel·lectual, d'aquí. Jo heu vist que tinc molts llibres, però n'hi ha molts que no he llegit. Recordeu aquells que estaven a sobre les tauletes, al menjador, a la tauleta de nit, aquí a l'estudi, hi ha molts llibres que jo no he pogut llegir, i dels que tinc no me'ls he llegit tots, evidentment. No us penseu que tothom que té molts llibres els ha llegit tots, és impossible, pràcticament. I és que un ha de trobar allò que li agrada, aquells textos que li agraden, i ha de saber abandonar allò que no li agrada. Ja trobareu, si no sou lectors, allò que us agradi, allò que us satisfà. Ja ho veureu. La veritat és que jo vaig tenir molta sort, perquè el meu pare era, encara és viu, era dibuixant, i em portava cada setmana a casa un munt de còmics, un munt d'historietes, fins i tot quan jo tenia l'edat dels més petits, que m'esteu escoltant ara, de 6-7 anys, ell em pujava a la faldeta a les tardes i m'ensenyava els dibuixos, les historietes, els guions que estava fent. I és un dels records que mantinc de la meva infantesa. Aquesta sort de poder haver viscut amb els còmics durant la infantesa i l'adolescència, crec que és el que em van fer a mi lector. I també potser escriptor, qui sap si les històries, la creativitat, la imaginació, quan jo era nen, va ser el que el meu pare, sense voler, doncs em va imbuir amb aquells dibuixos, amb aquelles vinyetes, amb aquelles historietes que feia. Vosaltres això no heu tingut potser la sort de tenir-ho. El còmic actualment està restringit a diferents gèneres actualment. S'ho ha menjat pràcticament tot la televisió i el format de sèries i de vídeo. Aquí, vosaltres sou consumidors, jo també, però sou molt consumidors segur de sèries, de vídeos, de pantalla. És evident que la pantalla no dona el mateix que les paraules en blanc i negre en un text.
no és el mateix llegir que veure. I a mi m'han dit que parli del valor de la literatura i de l'art d'escriure. Per tant, ara amb els pocs minuts que em queden, perquè això serà molt breu, us explicaré alguna coseta més sobre això. Jo recordo que aquí al Turó he estat almenys un parell de vegades amb els nois i noies més grans, de segon a quart d'ESO. Recordo que sempre els deia, potser amb diferents paraules de com ho diré ara, el següent missatge que vull que escolteu bé. Jo porto molts, molts anys donant classes. He tingut molts, molts alumnes de diferents edats, fins i tot molt grans. I us puc assegurar que de seguida veig aquella persona que ha llegit i aquella persona que no. Perquè crec que els que heu llegit, els que llegiu, heu crescut d'aquí d'una manera diferent. No dic millor, dic diferent. El fet de llegir ens dona tota una sèrie de qualitats, ens dona tota una sèrie de capacitats, ens dona tota una sèrie de potencials que si no llegim és molt difícil que les tinguem, encara que mirem moltes sèries. Han crescut d'una manera diferent. Han vist, han visitat diferents mons, dic mons, a través dels llibres, a través dels relats, a través dels contes. I això, si encara no ho coneixeu, ho heu de descobrir, sobretot els més petits, escolteu-me bé, perquè algun dia si ho descobriu és meravellós. I no us ho podeu perdre, perquè creixereu d'aquí d'una manera diferent. No oblideu això. Fa un parell d'anys vaig posar a la catifa del menjador, que ja heu vist al principi, els llibres que havia publicat amb aquells últims, amb els últims 20 anys. No, els vaig posar tots, vaig fer la foto que heu vist, i la veritat és que estic content perquè configura tots aquests llibres, tots aquests relats, tot això que jo he pogut publicar en aquests últims 20 anys, que he tingut sort, només en català, per cert, doncs configura una obra que és la meva i de la qual estic molt i molt satisfet, de la qual hi ha obres per petits, per primers lectors, per adolescents i per grans, i altres que poden ser llegides sense edat, és a dir, que poden ser llegides per persones joves, de 14, 15, menys de vegades, per això de posar lectors és molt difícil, fins a persones molt, molt grans, vells, de 100 anys. I això em satisfà i em fa molt content. Per acabar, dir-vos que sé que aquest any heu fet uns jocs florals una mica especials per la situació que estem vivint. En aquest cas era de poesia. També alguns de vosaltres haureu guanyat i altres només haureu participat. Jo he tingut la sort de guanyar uns quants premis literaris, però n'he perdut molts més. I us dic que en realitat guanyar o perdre un premi literari de vegades només és una qüestió dels gustos del jurat. Dels gustos del jurat. No oblideu això. És a dir, si vosaltres us agrada escriure, guanyeu o no guanyeu el premi literari, heu de continuar fent-ho. Perquè, i ara torno a repetir el d'abans, no oblideu que aquelles persones que escriviu, aquelles persones que llegiu, esteu armant el vostre cervell d'una manera molt potent, amb moltes eines. I potser això és el més important que us volia comentar en aquest petit discurset que em van dir que us podria fer sobre literatura, sobre l'art d'escriure i també vinculat amb els vostres premis, amb les vostres poesies que heu escrit, amb les vostres poesies que heu escrit per aquests premis de Jocs Florals a l'Escola del Turó. Doncs espero veure-us més endavant, si és possible, d'una manera presencial, amb carn i os, que és molt millor que veure's amb una pantalla. Adéu, que vagi molt bé.